cancelar. Els comptes i les agendes me deixen molt malament, dient que menjo princeses i tota mena de gent. Jo sóc una bona bèstia. M'agrada moltíssim llegir, passejar per la muntanya i quan arriba la nit, dormir tranquil i feliç, acotxadet al meu llit. Si trobeu el bon Sant Jordi, feu-me un favor, si us plau. Digueu-li que sóc pacífic, que no tinc res de babau i que m'agradaria viure relaxat i amb molta pau.